Em va despertar Antoni quan va tornar. Això que quan tornava a la nit sempre travessava el pati caminant de puntetes. Vaig començar a passar un dit per una flor de ganxet i de tant en tant estirava una fulla. Un moble va fer crec, potser la consola, potser el sofà, potser la calaixera. A les fosques tornava a veure el baix de la faldilla blanca de la Rita, com girava damunt dels seus peus amb sabata de setí i sivella de brillants, i anava passant la nit. Les roses del cobrellit al mig tenien cor i una vegada un dels cors es va gastar i de dintre va saltar un budonet molt petit, de mitja bola. Senyora Natàlia, em vaig llevar. Antoni havia deixat el balcó ajustat per no despertar-nos. Anava a tancar el balcó i quan ja hi era, a tocar, me'n vaig entornar cap al dormitori i em vaig ficar darrere del paravent. A les plapentes i als palpents em vaig vestir i només era la matinada. A les palpentes vaig anar a la cuina, com sempre tocant les parets descalç. Em vaig aturar davant de la porta de l'habitació del noi i el vaig sentir respirar fort i tranquil. I vaig entrar a la cuina a beure aigua per vici. Vaig obrir el calaix de la tauleta de fusta blanca amb un de quadrets al damunt i en vaig treure el ganivet de pelar patates, que tenia la punxa fina. La part tallant del ganivet feia dentetes com una serra, senyora Natàlia. El que hi havia inventat el ganivet ho havia fet molt bé i devia haver rumiat molt sota d'una llum damunt d'una taula en havent sopat, perquè abans els ganivets eren diferents i havien de passar l'esmolet. Perquè tot era així, carreteres i carrers i passadissos i cases per ficar-se dins com un corc dins d'una fusta, parets i parets. I mentre pensava, així van néixer les olors i les pudors, totes, empaitant-se, fent-se lloc i fugint i tornant. I l'olor dels llençols plens del meu cos i del cos de l'Antoni, aquella olor del llençol cansat que va xuclar l'olor de la persona. El ganivet tenia el mànec de fusta travessat per 3 clauets, amb la cabota aixafada perquè no es pogués desenganxar mai més de la fulla. Duia les sabates a la mà, i quan vaig haver sortit al pati vaig ajustar el balcó moguda per una força que m'estirava, que no em venia de dins ni de fora, i apuntalada en una columna per no caure, em vaig posar les sabates. El presseguer es van moure, unes quantes fulles plenes de llum de fanal i unes ales d'ocell van fugir. Una branqueta va tremolar, el cel era blau i contra aquest blau de tan amunt s'hi ratllaven els terrats de les 2 cases de pisos de l'altra banda del carrer amb les galeries encarades. I em vaig tocar la cara, i era la meva cara, amb la meva pell i amb el meu nas i amb la meva volta de la galta. Però tot i que era jo, veia les coses emboirades però no mortes. Vaig trencar a l'esquerra cap al carrer Gran abans d'arribar al mercat i més avall de la casa de les nines. I quan vaig arribar al carrer Gran vaig caminar per l'acera de rajola a rajola fins a arribar a la pedra llarga del plantell. I allí em vaig quedar com una fusta per fora. Amb tota una puja de coses del cor m'anava al cap. I em vaig posar a caminar per la meva vida vella, fins que vaig arribar davant de la paret de casa. El fanal era lluny i la porta era fosca. Vaig buscar el forat que en Quimet havia fet a la porta. I quan anava a clavar 2 cops de puny a la porta, vaig pensar que faria massa soroll i vaig picar la paret i em vaig fer molt mal. I em vaig girar d'esquena a la porta i vaig reposar i tenia molta matinada dins. I em vaig tornar a girar de cara a la porta i amb la punta del ganivet i amb lletres de diari vaig escriure Colometa ben ratllat en dintre i, com d'esma, em vaig posar a caminar i les parets em duien que no els passos i vaig ficar-me a la plaça del Diamant.